Més de 2.000 d'Eneo, carnes, toltes de Muro, tornem a estar els de pàgina 66. Així, ja veieu que han començat. Aquesta és la primera carrossa, els primers que entren en concurs. Anem a veure com és aquesta desfilada d'enguany. Pues deixem amb ella. En aquesta primera entrevista de Carnestoltes m'han arraconat així dins d'un ring. Com el diuen? Elsa. I a tu? Luca. I a tu? Irene. Per què estic així dins? Què feu així dins vosaltres? Luchar. A veure, no gireu a la càmera, que la càmera està ahí. A veure, luchar. Què feu? Luchar. Jo vull veure com ho feu. A veure com ho feu. Però a veure... Ei, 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 mare, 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 mare. Eres una campeona, eh? Però no esteu fent-se mal, no? No. Pues jo veig que tens un ullet ahí moraet. No el farà mal, no? No. I tu no tens molta vestimenta de lluitar, eh? Perquè jo pego patades i ja està. Patades i ja està. Però fluixetes, eh? Sí. Jo vaig escapar-me antes de que vos escape alguna pataeta o alguna punyà, que si no, jo no vull fer-me mal, eh? Vale. Gràcies, digueu-li adéu a la càmera. Adéu. Me'n vaig. Tornem a estar en... Revesis cantots!
No, és que anava a fer-ho. Estan dient-me que es ponem del revés i es cam tots. Ara anem a fer-ho. Mira, jo li dic a la càmera que vaig a girant-se cap allà i nosaltres anem girant-nos cap allà. Una, dos i tres. Anem a fer-ho. Coreografia, vingau. Vingau, així, la càmera es gira. Estic fent-ho bé o no? Perfecte. Vale, vale. Jo també ho faig bé, eh? I ara veieu tota la gent d'ací. Qui sou? Qui sou? Conta'ns qui sou. Som uns amics d'ací de Muro. I què feu? De què aneu disfressats? El Lago de los Cisnes. Si aneu del Lago de los Cisnes, jo vull veure esa coreografia. L'acabem de fer ara mateix. Ara mateix, altra volta. Altra volta. No, jo vull veure com dirigeixes a esta gent, a veure si el fan cas. Sí, a mi sí. A veure com ho fas. I anem a seguir-te, eh? Mira, mira, mira. Anem a veure, així. Mireu quin art. Mireu així baix. Com pega els toquets. El fan cas o no? Míralos. I els toquets han puesto enseguida. A veure, dir-los que facin algun pas. No, no sé jo, eh? A veure, esa mitja volta... No sé jo crec que un poc de desastre. De puntilles! Puntilles! Cap avant! Caminem! Que xoquem, eh? Bueno, ha quedat demostrat que sí que el fan un poc de cas. Perfecte, perfecte! Moltes gràcies, eh? Adeu! Loreta, així, molt bona. Com el diuen? Adriana. I què portes així? Què és això? Palomiteres. I què vas per ahí regalant palomites a tot el món? Sí. Tu n'has menjat? I com estan? Bé. Me'n dones a mi un poquet? Gràcies, eh? Ara quan apaguem la càmera anem a menjar-se-les, perquè estem fent molta feina així i tenim ganes de menjar també. Gràcies, eh? Hala, deixem que continués el desfile. Adeu! Dir-li adeu a la càmera. Adeu! Adeu! Com que vostè dirà? Pues sempre vostè és el que mana. Vostè dirà. Com estàs, Pòlit? Més a gust que en braços, i vostè. Tu podries dir a la gent que això és l'entrevista més clàssica del Carnestoltes de Muro, de pàgina 66? Això, parlant en prioritat, això és el millor que n'hi ha. De lo que existís en Carnaval de Muro és el millor. Tu saps que l'any passat jo no vaig vindre, no? Home, i jo tampoc. Jo, si no estàs tu, jo no vinc. Però com este any, estem així... Si estem així, fem el que volem. Conta'ns un poquet, però anem avançant, perquè si no anem a tallar la desfilada. De què vas? Vaig de lo que puc. Vaig de guerrero escocès mal, podríem dir. Mal per què?
Baixa, baixa, que t'atropellen, eh? Vale, vale. Vaig de guerrer escocès en sobrepès. Poden dir que són els de primera línia, els que sacrifiquen, això sóc jo. Però tu vols dir que en aquella època no n'hi haurien en sobrepès? Home, per supost, això sóc jo. El de primera línia, el que dona tot, el que dona tot, això sóc jo. Per anar acabant, perquè estan tots incitant a aquesta entrevista, jo vull que deixes una frase per al record en aquest Carnestoltes. El veig més tranquil que els 3 anys, tinc que dir-te-ho, eh? Sí, tenia que dir-ho, eh? Tenia que dir-ho. Però vull que deixes aquesta frase. M'agrada que tranquil es traduïsca en sereno. Jo ha dit tranquil, tu has dit seren. Sí, ja, cascú diu el que pot. Ah, així no és. La frase és per a despedir, que si no estem així tot el Carnestoltes en tu. Mira, el que vull dir és que vull donar-li gràcies a tindre una camarògrafa dona, perquè és la primera volta que m'entrevista a Pàgina 66 i n'hi ha una càmera dona. O sigui, és el més que puc agrair. O sigui, per mi és un 10 de 10, un 12 de 10. Gràcies. Gràcies, un per favor i un gràcies. Bravo! Que disfrute vostè. A vostè i gràcies a vostè. Sí. Tenim així persones, com tots els anys, que volen donar un missatge. Anem a dir-ho en castellà, perquè quan el senyor llamó a Gavino, no le dijo Gavino, ven. Le dijo, venga vino y venga vino y venga vino y venga. Ja, ja, ja. Està, era això. Gràcies, gràcies. Saber de què aneu, perquè crec que és prou evident, però per si acas. Anem de Bogavante. I per què aneu de Bogavante? Pues perquè volíem fer-se una paella en Bogavante i sol m'ho ha quedat el traje. I no tenim prou diners. Són massa diners la paelleta, no? Sí, careta. Però ara podeu clavar-se vosaltres mateixa dins la paella. Ja ho tenim tot. Ara serem a l'Ajuntament que volen dir que mos convidaran a una paella. Tu creus? Sí, perquè ho veiem en votació, mos convidaran a... Però a aquestes hores una paelleta... Sí. Eh? Perquè siga de gambes arruïnades. Acabeu de passar-ho bé i cuidaet en no caure dins la paella. No caure. Enhorabona. Venim de lluny, eh? Este és de Crevient. Sí que veniu de lluny, eh? Hi ha uno de Crevient, uno de Alqueria, uno de Alcocer i uno de Gallanes. Quan m'has dit de lluny jo pensava que veniu de Galícia. No, de lluny.
sentit bé així, que l'any passat ja vaig parlar jo. Ja ho he dit? Sí, sí, però enguany jo no vull parlar, que vaig fer el ridícul. Qui parla per a no fer el ridícul? Lorena. Qui és Lorena? Hola. De què aneu? De bruixes. Tot això que porteu en la cara, perquè jo estic mirant ara els ulls i... Joder, que por. Com se ho heu fet? Hem invertit moltes hores maquillant-se. Perquè està molt curraet, eh? Se ho feu unes a altres? Sí, així tenim peluqueres, esteticiens, oculistes... Entre totes han aconseguit el maquillatge. És a dir, la vostra professió la gasteu, que no ens atropellen, la vostra professió la gasteu per a eixir al Carnestoltes. Exacte. Som molt bones en la nostra faena. I l'última pregunta, per què vas fer el ridícul l'any passat? Perquè vaig parlar i no tenia que parlar. Però guany està mon pare mirant-me i m'ha dit que el saludé. Es quedem amb ese besito. Adeu, adeu. Adeu, adeu. Estic notant algú que està tocant-me el cul per ací darrere, eh? Ojo, eh? Sí. Què ha sigut? Què ha sigut? Què ha sigut? Bé, no vaig a preguntar qui ha sigut. Freddie Mercury. Freddie Mercury, eh? Nosaltres anem de gris. Pendents de Freddie Mercury, que s'han acoplat al nostre grup. I això no va preguntar, per què esteu així acumulats? Freddie s'ha acoplat i jo l'he agarrat, perquè com que Malek ha guanyat el millor Oscar per fer Freddie, doncs mira. No esteu per això. Per a parlar amb nosaltres. Qui eres? Jo sóc el César de Uir. Porta tota aquesta gent. I esta gent et mereix. Mira. Cap a baix. Vaig a contar-te la meva vida. Està avui de curso prematrimonial d'estos i m'han pillat i m'han emportat així, al Festes de Muro, Carnestoltes de Muro. I així estic, en tota esta gent. Sóc el César. Sóc el César d'ací. Està portant-se bé o no? Sí, senyor! Sí, senyor! Sol es diuen sí, senyor, eh? Com? Estens a ratlla, sol es diuen sí, senyor. Això ho tinc tot controlat. Ara jo vull que per acabar digues o cap a dalt o cap a baix a tota aquesta gent. Tots estos avui acaben morts, tots. Tots morts! Que ho sapiau, eh? Tots morts! Gràcies! Vinga, tu. Mujer, abra, cabra, esta pa' mí así que la...